Benvolguts, benvolgudes. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies, en nom de tot l'equip, per la vostra assistència en un dia tan especial per a la Fundació per a la Conservació i Recuperació d'Animals Marins, la Fundació CRAM. Començaré la presentació amb una part més quantitativa, amb un CRAM en xifres, fent un resum ràpid del que han estat aquests 25 anys d'història. I com no podia ser d'una altra manera, des del meu entendre l'entitat, acabaré amb unes paraules més des de la subjectivitat, des de l'emoció, des dels valors. Perquè CRAM, valors i emoció són paraules que van de la mà. En aquestes més de 2 dècades, des de la Fundació CRAM, hem recuperat més de 700 tortugues marines que han pogut tornar al mar i tenir una segona oportunitat. Hem dut a terme més de 350 assistències a dofins i balenes que han encallat a les nostres platges. Hem realitzat més d'una 70ena d'assistències a aus marines protegides. I pel que fa a la recerca, hem desenvolupat més de 50 projectes científics entorn a la conservació d'espècies i ecosistemes marins. Des de la part educativa i de sensibilització, més de 280.000 persones han participat a les nostres activitats educatives i formacions i més de 1.500 persones han participat en el nostre programa de voluntariat. I totes aquestes fites aconseguides han estat possibles gràcies a l'empenta i l'esforç de centenars de persones que han cregut i han confiat en el projecte CRAM i els seus valors. I és que el CRAM, com els deia a l'inici, desperta i alimenta emocions i valors que ens fan sentir orgull de la nostra pròpia humanitat. Jo vaig conèixer la Fundació CRAM quan era un adolescent i em va copsar molt aquesta idea de tenir cura i un gran respecte cap a altres formes de vida. Perquè un rescat, una assistència, la recuperació d'un sol exemplar van molt més enllà d'una acció de conservació. L'esforç i la dedicació que implica aquesta acció simbolitzen una forma d'entendre la vida i una forma de relacionar-nos amb el món que ens envolta. I el que he pogut veure i entendre durant aquests més de 10 anys que porto treballant a l'entitat és que aquest gest, aquest símbol de rescat, de cura, d'assistència a altres espècies desperta en moltíssima gent l'emoció, l'anhel i el desig de ser millors persones. Així que més enllà de les xifres, dels projectes i dels resultats, que hi són i no voldria pas menystenir-los, el que voldria és posar en valor el canvi de consciència que ha produït a milers de persones al llarg de la seva trajectòria la magnífica tasca de la Fundació CRAM. I per acabar, com una imatge val més que 20.000 paraules, els deixo amb un petit audiovisual que ha volgut resumir aquests 25 anys d'història. Moltes gràcies.